Este episodi d'Això com és el comencem amb les imatges i el so de la manifestació feta a València per l'aniversari de la Dana i per la seva gestió, perquè avui parlem de mentides i parlem de fang també. Exacte, avui parlem de boles, desinformació, rumors, amb un dels autors d'este llibre, Bulos Ibarro, cómo la Dana ejemplifica los desórdenes informativos. Germán Llorca Abad, benvingut, bona vesprada. Moltes gràcies. Germán, quant de temps, com estàs? Més de 20 anys, Àngel. Molt bé. I tu? Nosaltres vam coincidir en Canal 9 el 2000, què era? Entre 2001 i 2003 va ser el termini, el període de temps. I ara estàs de profe en el Politécnic en el grau de Comunicació Audiovisual. Efectivament, la meva docència principalment és en el grau de Comunicació Audiovisual de la Universitat Politècnica de València. I has vingut així per a parlar d'este llibre i la primera pregunta que vull fer-te és per què la Dana ha generat tantes boles? Has començat per la pregunta més difícil, és a dir, no hi ha un per què únic, no hi ha un per què que siga clar. El que està clar és que la Dana va generar moltíssimes boles, moltíssima desinformació i s'ha convertit en un exemple emblemàtic justament d'eixa situació. Germán, ara ens contes Això com és. Preguntar és sovint la millor manera de trobar històries que valen la pena. Això com és? Un podcast de Susa Pérez i Àngel Hernández. Fa més d'un segle, Blasco Ibáñez ens va contar a Canyes i Barro la vida dels homes i dones que vivien entre el fang i l'aigua en l'Albufera. Un món dur i ple de misèria, però també d'instint i de veritat. I avui, Germán, el nostre convidat ens torna al fang, però al fang de les mentides, perquè la Dana de 2024 deixa també una tempesta de rumors, por i desinformació. Germán, quines circumstàncies principals han de concórrer perquè una simple mentida es convertisca en una bola? La circumstància principal és que les persones que estem en xarxes socials compartim aquesta mentida entre els nostres grups d'aquestes xarxes socials. És a dir, quan accedim a una d'aquestes mentides, normalment, i això si voleu ho parlem també després, com estan dissenyades per a impactar emocionalment a les persones, les compartim automàticament i es dona en un període de temps relativament ràpid el fet que arribi a moltíssima gent. Aleshores, parlaves de l'emoció. L'emoció és clau a l'hora de compartir? És la clau a l'hora de compartir. És a dir, hem d'entendre que quan ens exposem com a usuaris de la informació davant d'una bola, d'una desinformació, en realitat, eixa desinformació, eixa bola està dissenyada precisament per a arribar-nos a les emocions, és a dir, per a superar la nostra barrera racional. És a dir, hi ha una identificació molt ràpida en el contingut d'eixa bola, d'eixa mentida, i com que l'hàbit és compartir allò amb què estem d'acord, eixa compartició o eixe fet de compartir es dona també molt ràpidament. Però, clar, per què es compartís més enllà de l'emoció? En la Dana, tu en el llibre ho expliques molt clarament i hi ha moltíssimes boles que han funcionat. Per exemple, Lliça, tots la coneixem, la de la quantitat de cadàvers que hi ha en els pàrquings dels centres comercials, Bonaire, i crec que fins i tot es parlava de l'MN4. Per què la gent creu abans una informació que no està contrastada, que diu una persona que no sabem qui és, que segurament aquesta persona diu és que jo conec a un militar que ha dit, no sé si això també influeix, però per què la gent creu més aquesta informació que la informació oficial que te diu no hi ha constància que hi hagi milers de persones o centenars de persones com s'està dient? Vaig a quedar-me primer en la primera part de la pregunta. És a dir, s'ha d'entendre que en una situació d'emergència comunicativa, com és una catàstrofe natural, ho hem vist en terratrèmols, ho hem vist en l'emergència del Covid, les persones automàticament tenim una necessitat per accedir a informació de qualitat que ens explique
què és el que està passant. Això què significa? Significa que comencem a consumir informació de manera compulsiva. On? En xarxes socials, en mitjans de comunicació, etc. És a dir, que a la velocitat a la que habitualment consumim la informació se suma aquest estat d'emergència comunicativa que accelera encara més el procés. I la segona qüestió, i en el cas particular de la Dana, és que no vam tindre un portaveu oficial. És a dir, no vam tindre una figura, i això és de primer de gestió de crisis comunicatives, no vam tindre una figura que canalitzara tota la informació oficial. No la vam tindre des del primer minut, no la vam tindre en dies, i després aquelles figures que es varen elegir com a portaveus també moltes voltes donaven missatges molt contradictoris. I per això, quan com a usuaris estem en aquest ús, com dic, accelerat d'informació, tendim a creure el que apareix en aquelles xarxes socials, perfils o mitjans de comunicació que seguim, però perquè ja prèviament els havíem traslladat la nostra confiança. Susa. Sí, aquests dies que circularen tantes boles, com han arribat avui? Vull dir, encara continuen vigents algunes d'aquestes boles d'aquells dies? De fet, encara hi ha gent que a dia d'avui creu que el govern amaga la xifra dels morts que hipotèticament o teòricament van haver en el pàrquing de Bonaire, com preguntava Àngel en la seva pregunta. Va ser una de les boles emblemàtiques de la situació. Encara a dia d'avui la gent creu que les conseqüències devastadores de la barrancà van ser perquè el govern del Botànic havia volat totes les preses. Exactament, les preses que s'havien construït en el franquisme. I la veritat és que això s'ha d'entendre en un context més ample, que no és només el de les emergències comunicatives. És a dir, això és una característica del moment tecnològic comunicatiu en el que estem actualment. Què significa? Significa que és un moment de transició, és un moment de complexitat en el que, per exemple, tenim generacions molt majors que no estan en el consum de xarxes socials, però sí en el de mitjans de comunicació. Tenim generacions molt joves a les que es passa justament al revés, i hi ha moltíssima confusió perquè al final els mitjans de comunicació i les xarxes socials fan d'espill les unes en les altres. Aleshores es dona un efecte d'eco en certes informacions, i sobretot aquelles que circulen de manera més ràpida, com són les boles i les fake news. És que, pel que dia Susa, a mi l'altre dia, no recordo en quina xarxa social era, trobo que era en Facebook, que entre molt de tant en tant, no per res, sinó perquè, en fi, a TikTok no entre, perquè és que estem en una altra generació. TikTok no l'entenc encara, no l'entenc. M'he quedat en Instagram. No fa falta. No cal. No és necessari. Doncs en Facebook mis una entrevista, unes declaracions d'Esperanza Aguirre, l'expresidenta de la Comunitat de Madrid, en què diu que la culpa de la barrancada és haver eliminat les preses que hi havia. Que després els tècnics, els enginyers, els científics entren i diuen que no s'han llevat preses, i les preses que s'hagin pogut llevar eren preses de reg que no afecten al volum d'aigua que va passar. No afecta. I aquesta declaració, que és una mentida, continua rodant i rodant i rodant. A veure, I què fem ahir? Clar que fem. N'hi ha moltíssimes qüestions que en realitat estan associades a aquesta pregunta. És a dir, ens hem de preguntar per què mentiris gratis. Fa no molts dies, o no fa massa dies, va haver un determinat representant polític o vinculat a la política que va dir que mentir no era delito. I dius, igual el problema és no? És a dir, que mentir no té conseqüències. I això mateix que tu explicaves, és a dir, forma part un poc d'esta confusió entre portaveus, entre al final un rerefons que té a veure en la polarització política que hi ha en el país. Per això jo deia que no és una situació exclusiva d'esta situació d'emergència comunicativa, sinó que té un recorregut més llarg i que afecta en la nostra quotidianitat sense necessitat de que n'hi hagi una situació d'estes. I tècnicament és viable castigar la mentida? Hi ha algun país on la mentida dita de forma pública es puga perseguir? Jo diria, pel que jo sé, que en el que són els països del nostre entorn no es dona el fet de que es perseguisca, és a dir, de que es perseguisquen aquestes mentides.
esta setmana també ha sigut notícia, fa un dia, un parell de dies, en Xina que bé, probablement Xina no sigui exemple per a moltes qüestions vinculades en llibertat de premsa, etc. No. Però s'han pres molts... També tenen el problema d'aquestes figures dels influencers que, en aquest cas dels influencers, és a dir, que parlen de coses de les que no saben i generen moltíssimes vegades confusió, boles, fake news, etc. I hi ha una proposta de llei que els va... O sigui, la idea és exigir-los que tinguin una titulació per a poder parlar, per exemple, de medicina, de coses molt especialitzades. Jo no sé si això és la via, però en la normativa que tenim actualment, en la legislació que tenim actualment, seria intentar que les lleis s'aplicaren de veritat i que aquesta mentida no és que era gratis. Però és complicat perquè tot... Molt complicat. Clar, i aquestes mentides que dius, quan qualifiquem això de mentida? Perquè la persona ha dit, no, és que a mi m'ho han dit. I com n'hi ha llibertat d'expressió, afortunadament tenim llibertat d'expressió, però clar, tot, quan arribes a aquest article de la Constitució, dius, bueno, sí, és una mentida, tenim una llibertat d'expressió amb límits que els professionals de la informació i la comunicació coneguen perfectíssimament. Vull dir, és que, clar... Però com tot el món, més enllà de si són periodistes o no, sí. tot el món té dret a la informació, és a dir, a informar i a rebre informació. Sí. Després, jo sí que penso que es podria aplicar la llei d'una forma amb més finezza de la que s'aplica en aquests moments. I jo trobo que sobretot amb molta més velocitat. La qüestió és que els judicis no poden durar anys, perquè quan hi ha una resolució condenatòria o absolutòria ja no li importa a ningú i no sol tindre conseqüències, les conseqüències que s'espera que tinguin. En el llibre recollim un cas que no és exactament on està exactament vinculat a la Dana, també hi ha exemples que no són on estan vinculats només a la Dana, el que va passar en la Dana, que és el cas del periodista Antonio Ferreras. Este senyor està gravat en unes gravacions que són autèntiques en les que acceptava difondre una mentida. Sí, entrar al joc. Sí, entrar al joc. Dia, yo voy con ello. Jo voy con ello i no passa res. La seva dona, Ana Pastor, té una empresa de verificació de notícies i pel que siga... Ixa no la va verificar. Això com és? I això com és? Probablement els haureu de durar així per a preguntar-los un dia. Sí, convidarem. Una altra cosa que a mi m'interessa especialment i que també conta en el llibre quan es munta una mentida, una notícia falsa, és l'objectiu per què vull jo. Clar, hi ha una intencionalitat o jo dic una cosa que és mentida perquè estic convençut que és mentida simplement, o hi ha una intencionalitat sempre de fer dany a algú. Torna a la idea de que és una resposta difícil en el sentit de que és fàcil pensar, o podríem pensar que hi ha com una estratègia orquestada en aquestes situacions. Però s'ha d'entendre que intervenen tantíssims factors, periodistes, influencers, vots, granges de vots, és a dir, que hi ha una sèrie, diguem-ne, de factors que impedeixen, en la informació que tenim, pensar en que hi ha una estratègia generalitzada en aquestes situacions. Ara bé, s'ha demostrat, i això no ho demostrem nosaltres, està demostrat en part de la literatura acadèmica i científica, que generalment aquestes iniciatives sempre parteixen de moviments polítics de dreta o d'extrema dreta. És a dir, majoritàriament. És a dir, en un sentit majoritari, significativament majoritari. Clar, al final, plantejant la pregunta que tu fas, és a dir, a qui beneficia això? Beneficia els partits d'extrema dreta i els que pacten en l'extrema dreta. Per què? Perquè és una manera d'arribar al poder. Com? Molt fàcil, és a dir, es trasllada la idea, que és una de les coses que va passar en la Dana darrere tanta confusió, de que res no funciona, de que les administracions estan col·lapsades, de que tot és un sistema corrupte, i és en aquest context on és molt fàcil introduir missatges que demanen una veu autoritària, un líder messiànic o bàsicament que reclamen una dictadura. Clar. I qui es beneficia d'aquest discurs? L'extrema dreta, i torna a dir, la dreta que pacta en aquesta extrema dreta. En els influencers també tractes el cas de 2 o 3 influencers que feien aparició estel·lar en un programa i d'un periodista i pels carrers que parlava de fantasmes
i ens agradava molt quan parlava de Quan fantasmes. parlava de fantasmes a mi m'encantava. I ara diu fantasmades. Ara fa el I fantasma. ara fa el exacte. fantasma, efectivament. És una llàstima, però... Això és una altra de les claus, és a dir, al final s'ha d'entendre que en eixa Deixa'm que diga que estem parlant d'Iker Jiménez. Sí, claro. Per si algú... Sí, sí. Val. per si a algú no li havia quedat clar, no? És en aquesta situació de, anem a dir, competència entre el que són mitjans de comunicació tradicionals i el que són aquestes noves autoritats o figures d'autoritat informativa que han aparegut en les xarxes socials, hi ha una competència per l'atenció dels usuaris. I això què significa? Significa, primer, que els periodistes, els que se suposa que fan de periodista, que no és tant el periodista com l'empresa per a la que treballen, relaxen moltíssim en aquesta competència per captar l'atenció el que serien, o el que hauria de ser, el mètode de producció, de generació d'una informació periodística rigorosa. I ahí és on entren, no només Iker Jiménez, entren tota una, aneu a deixar-me dir, fauna de personatges que tenen... Pots dir-ho, pots Sí. dir-ho. Que tenen una finestra televisiva, però no només televisiva, radiofònica, periodística, que han contribuït i que van contribuir precisament a la difusió de les mentides i de les boles. Però algun benefici han de traure d'ahí. Vull dir, este home que es va plantar en els pobles de Sedaví, Alfafar, en un camió, que és que no sé com li diuen, Pot ser Ángel Gaitán. els camions. Este és un, sí. Això, o sigui, fica diners de la seva butxaca, però perquè traurà alguna cosa a canvi. Repercussió per als seus canals, patrocinadors, és a dir, al final és una qüestió de mètriques de les xarxes socials en les que està. És a dir, quanta més gent el segueix, quanta més gent fa clic o li diu m'agrada el que tu estàs publicant, és al final una ferramenta econòmica en la que tu estàs aconseguint una repercussió, que és també per la que, com he dit abans, es barallen els mitjans de comunicació convencionals, però perquè tot això es monetitza d'alguna manera. O sigui, objectiu econòmic ja n'hi ha, o sigui, està ahí, a banda de l'altre, del d'influenciar políticament o el de voler portar al teu terreny. I és diguem-ne que és una circumstància que si diguérem, o com se sol dir col·loquialment, són les dues cares d'una mateixa moneda. Jo recorde en el programa d'Iker Jiménez que tenia un col·laborador que és valencià, que no me'n recordarà el nom, que el van gravar un Rubén Gisbert. Sí. Correcte, embrutant-se de funk. Després va dir que era com que havia fet una gravació de vesprada per a que tinguera la gravació rècord. A mi és que em sembla que en una circumstància com una barrancada on quan ho va fer, jo pense que ja era públic, havien mort centenars de persones, estiga pensant en embrutar-se de fang per a que tinga rècord la gravació que havia fet de vesprada, mira, no. Així són periodistes i si tan brutes, però a mi en la vida se m'hauria passat pel cap de vaig embrutar-me perquè com esta vesprada estava brut. Perdona, és que hi ha més de 200 persones mortes. Quan jo estudiava, no vaig a dir-vos en quina en el segle passat. Dècada del segle passat, ja era, o ja formava part d'un poc del que ens ensenyaven justament, i això ve de la premsa groga, no? Fins i tot des dels inicis del que és el periodisme, aquesta tendència al sensacionalisme en la mateixa finalitat, és a dir, captar l'atenció de l'usuari de la informació, del consumidor de la informació. Això ha sigut inherent al periodisme, particularment a la televisió en el segle XX, i és un fet que a dia d'avui encara es du a un nivell encara superior. Per què? Bàsicament perquè la competència ara és molt més ferotge que fa 20 o 30 anys, quan no teníem tot este ventall de noves figures reclamant atenció des de les xarxes socials. I per això es creuen barreres que abans no s'havien creuat. Clar. Però per la mateixa idea, és a dir, generar un contingut sensacionalista que cride l'atenció. I com podem protegir-nos com a receptors de tota aquesta desinformació, precisament d'eixa desinformació? Jo estic convençut que les solucions han de vindre d'una instància col·lectiva. És a dir, al final el que podem fer com a usuaris o usuàries és més eina poc, bàsicament perquè el procés de cobrar consciència de quina és la responsabilitat que tenim a l'hora de consumir informació és molt difícil. Jo sempre poso el mateix exemple. Quan anem a comprar una botella d'aigua a un supermercat, veritat que no esperem que aquesta botella d'aigua ens mate? No ho esperem. No ho esperem. I per què? Perquè n'hi ha una legislació que ens protegeix quan s'envasa, quan es transporta, quan es ven, etc.
I això no passa o no passa d'aquesta manera en els mitjans de comunicació. Però com a usuaris de la informació, com a consumidors, assumim que això és el mateix. És a dir, tenim tendència a confiar i a creure en això que ens arriba a través d'una pantalla de televisió o a través de la pantalla del mòbil. I és important fer molta pedagogia, pel que vos he dit. És a dir, que cobrem individualment consciència de quina és aquesta part de corresponsabilitat que tenim com a consumidors és molt difícil. A l'hora de consumir informació, és molt clar. Has comentat de passada una cosa que a mi em sembla superinteressant aplicada a este cas en concret, al cas de la Dana, i és el tema de com es va gestionar la comunicació institucional. Aquesta comunicació en un moment de crisi, quins errors detectes aixina que has dit? La falta de portaveu, una de primer de comunicació de crisi. I moltes altres, no? Moltes altres, sí, però probablement siga la més important. És a dir, el que es dona en la Dana és una multiplicació de veus que s'autoautoritzen per a explicar el que està passant, que moltes vegades entren en conflicte i a l'hora d'explicar això és molt complicat o és molt difícil fer-li arribar a la ciutadania qui té raó o qui pot estar dient la veritat o on poden estar els punts de coincidència. Tota aquesta situació també genera molt poca memòria. Jo no sé si recordeu que el president de la Generalitat li va dir al president a Pedro Sánchez, li va dir querido presidente, sí, en la primera ocasió, però automàticament ja després entra la qüestió de la polarització política, que probablement estigui en la base de molta de la confusió que es va generar en aquest sentit. Que, per altra banda, no sabem en quin moment, o jo no recordo en quin moment això va fer clic. Bueno, va ser immediat, va ser molt immediat. Una telefonada de Feijóo. Claro. Va ser bastant immediat. Va ser molt immediat, sí. Del querido presidente a és que ens tenen abandonats. Efectivament. I la segona, jo diria que raó és perquè que no es van posar els mitjans necessaris a temps per a poder anar desmentint totes aquelles boles, totes aquelles informacions falses que s'anaven generant. En el cas del govern espanyol es va activar un perfil en xarxes socials, en diferents xarxes socials, que funcionava com una espècie de verificadora d'informació. Però, clar, aquestes iniciatives aquí arriben, quan arriben, en quina dimensió arriben, i no poden contrarrestar el que és la muntanya de Perquè, a més, en aquests dies jo crec que volava molt, bueno, a lo millor perquè jo estic un poc aïllada de xarxes, però a mi, sobretot, m'arribaven per WhatsApp. O sigui, que encara és com més proper el WhatsApp, perquè el WhatsApp és un... És que aquests perfils que difonen les boles són molt actius, és a dir, per a que una bola arribi molt lluny, no només està l'emissor, ha de tindre com un públic molt sensible a aquest tema i són molt actius perquè al final WhatsApp tècnicament està considerat una xarxa social, encara que... Jo crec que sí que ho és, no? Sí. Ho és, però al final és un grup tancat. I damunt li dones encara un puntet més de credibilitat, perquè la gent que tens ahí és un contacte... No sé. Perdó, no sé si havies acabat la pregunta. T'he tallat. No. Simplement era una reflexió que aquesta gent és molt activa. La gent que difon les boles és molt activa i la gent que no se creu les boles no entra a la discussió de ese comentari o ese vídeo que m'acabes d'enviar, qui és ese, quin càrrec té, quins estudis té, quina formació té per a dir el que està dient i que tu te cregues el que està dient. Per un costat, és cert que WhatsApp té aquesta pàtina com que és una ferramenta de comunicació molt més tancada que un Facebook, un Instagram o qualsevol altra. Però no deixa de ser una xarxa social. Així estem parlant també de xarxes socials com si foren diferents canals, però estan tots en la mateixa pantalla. És a dir, que qualsevol dels contactes que tenim en un grup de WhatsApp ho ha pogut veure en Instagram, en TikTok o en Twitter i li és facilíssim compartir-ho en WhatsApp. I WhatsApp és una xarxa social. Jo no sé vosaltres quants contactes teniu en WhatsApp. No, en el telèfon. No ho sé. Els teniu tots compartits en WhatsApp? És a dir, en tots ells teniu una relació, no, una pregunta de confiança, no, de perquè proximitat? jo, a més, el telèfon l'utilitzo com a ferramenta professional de treball, per tant, tinc gent que he parlat una volta
i no he tornat a parlar i no ens ha enviat cap WhatsApp tampoc. El tema de l'enviament d'informació ocorre en els grups. És a dir, jo tinc molta gent, però en la que no compartís grup. I en els estats. És a dir, perquè probablement les persones que estem sensibilitzades en aquestes qüestions entenem aquesta matisació que tu acabes de fer. El problema és quan hi ha milions de persones que no ho entenen. Jo és que al tema dels estats de WhatsApp no em negue. M'he negat. I hi ha gent que em diu, has vist que fulanito ha posat no sé què en l'estat? Dic, no, ni m'interessa. No vull saber-ho. No vull tindre... Tinc massa informació. No cal. Perquè des d'aquest punt de vista és com Facebook. És a dir, és exactament igual. És a dir, tu publiques un estat, publiques una notícia, o jo què sé, una imatge que se suposa que està descrivint alguna de les coses que ha passat en la dana i està mirant-ho moltíssima gent de la que tu en realitat no saps massa. Clar, les boles és desinformació, però no tota la desinformació són boles. És a dir, hi ha desinformació que no hi ha una intencionalitat de fer un dany o de mentir, sí que a lo millor de tindre audiència, però, per exemple, quan un periodista, i jo me poso també, hem donat una dada que cap instància oficial ens l'ha confirmada. No és que això és així i donem per suposat que és així o perquè ho ha dit un altre mitjà, és així. I clar, volem ser els primers a contar les coses i a voltes ser el primer no és bo tampoc. Els anglesos, els anglosaxons fan una distinció entre desinformació, vaig intentar dir-ho en anglès, disinformation, i el que és mala informació, que és, ara no m'hi serà la paraula, ja em vindràs, però fan aquesta distinció entre desinformació i mala informació, que és justament el que tu estàs explicant. O sigui, la desinformació és quan la intenció és enganyar, quan la intenció és crear confusió, quan la intenció siga d'un periodista o siga d'un influencer. Generalment s'associa més a xarxes socials i a estos perfils, però també passa en el món del periodisme. I la mala informació és quan hi ha una dada que està contextualitzada però no del tot, quan tenim una informació però no la tenim completa i acabes, sense voler, també moltes vegades, en la voluntat d'informar, acabes traslladant més confusió. Ja me n'ha recordat. Era la distinció que fan els anglosaxons entre disinformation, que és la desinformació, i la misinformation, que és la mala informació o la informació poc treballada o contextualitzada. Ja ho tenim clar. Germán, ha arribat l'hora del cafè o en la meva versió del cafè amb llet i coca de llanda. Així cada un li agrada una cosa. A tu què t'agrada? Jo soc dels que li agrada pràcticament tot el menjar. O sigui que salat i dolç. O sigui que m'acople a qualsevol d'aixòs plans. Vinga, un cafè i un poc de dolç. Vinga, va. Ara el que has de fer és triar la companyia. Amb qui et prendries un cafè? T'anem a anar donant noms i tu ves decidint. No ha de ser... Però he de dir sí o no? Has de triar. Has de triar entre un i l'altre. T'anem a donar dos noms o dos perfils inicials. Que el tries no vol dir que te superencante, sinó que simplement... Ho sé, però com jo soc de preguntar... No, molt bé. Saps per què eres de preguntar? Perquè preguntar és la millor forma de trobar històries que valen la pena. Vaig a començar amb dos noms. Vinga, va, a veure. Amb qui et prendries un cafè? Amb una persona que ha dit ho he vist en la tele o amb una persona que ha dit això ho han dit en internet? Jo crec que per generació jo em quedaria amb qui ho ha vist en la tele. Qui ho ha vist en la tele. Molt bé. Molt bé. Tenim més noms. Tenim més noms. Qui ho ha vist en la tele o Jordi Évole. Jordi Évole. Jordi Évole o Pablo Motós. Amb Jordi Évole. Jordi Évole o Ana Pastor. Continua quedant en Jordi Évole. Pues Jordi Évole o Antonio Ferreras. Este és l'home d'Ana Pastor, no? Sí. Amb Jordi Évole. Jordi Évole o Sílvia Inchaurrondo. En este cas en queden Sílvia Inchaurrondo. Sílvia Inchaurrondo o Iker Jiménez. Sense dubtar-ho em quedé amb Sílvia Inchaurrondo. Sílvia Inchaurrondo o Ana Rosa Quintana. Esteu posant-me realment fàcil. Jo diria que en este cas també, sense dubtar-ho, en Sílvia Inchaurrondo. Vinga, a veure si... Sílvia Inchaurrondo o Vito Quiles. En Sílvia Inchaurrondo. I Sílvia Inchaurrondo o José Luis Sastre.
Jo en este cas me'l faria en José Luis Sastre, però per a fer-li algunes preguntes. De totes maneres, com a cafè, continua quedant-me en Silvia Inchaurrondo. En Silvia Inchaurrondo. I si vols contar-nos les preguntes a José Luis Sastre, Li les traslladem. li les traslladem. Li les traslladem. Espera, que vaig a afegir uno que no està. Silvia Inchaurrondo o Iñaki Gabilondo? En este cas, jo proposaria un cafè a tres bandes. Com arribats a este punt ja m'ha fet tants cafès en Silvia Inchaurrondo, crec que triaria Iñaki Gabilondo. Iñaki Gabilondo, jo no sé si vos passava, jo quan sentia Iñaki Gabilondo dia, és que és veritat. Sí. Sí, forma part de, no sé si dir periodisme, cabe també en un cliché, no? d'un periodisme de vella escola, però era un senyor que jo crec que és un senyor que es pren aquesta feina d'informar molt seriosament. I jo diria que aquesta actitud és la que després traslladava a l'hora de contar i de comunicar les coses. Sí, perquè, diem, ho ha dit Iñaki Gabilondo. Efectivament. En l'anterior episodi vam tindre convidada una educadora ambiental que es diu Gemma Alcañiz i Gemma et va deixar una pregunta a tu sense saber que tu eres tu. I la pregunta és esta. Quina és l'emergència climàtica que més li preocupa? El medi ambient és un tema que sempre m'ha interessat. Jo diria que n'hi ha una emergència climàtica de la que ningú parla o de la que es parla poc, però perquè costa d'entendre, que té a veure amb les corrents de l'Atlàntic, que són una de les grans reguladores del clima del planeta. Hi ha prospeccions molt recents que apunten a que probablement més pront del que s'espera, és a dir, encara dins de la nostra generació, aquestes corrents es paralitzaran amb unes conseqüències absolutament catastròfiques per a tot el planeta. I jo diria que aquesta és l'emergència, no emergència climàtica que més em preocupa. I això que ens has dit no és cap bola. Crec que no. Segurament no ho he expressat en la terminologia científica més adequada, però no és cap bola. I ara, Germán, has de deixar una pregunta per al pròxim convidat o convidada, que no te direm qui és. La meva pregunta és: quina és la seva dieta informativa? És a dir, si s'informa principalment per xarxes, per mitjans tradicionals o fa una barreja de tot? Abans d'acabar, és que m'ha vingut ara al cap, no ho teníem en el guió, perquè, clar, pensem en les boles i les xarxes socials, i és com la combinació perfecta, però per edat, tu i jo ho recordem segur, Susa, jo no, perquè jo soc superjove. Ella és molt més jove. Tu i jo, que tenim memòria, abans d'existir les xarxes socials, a Espanya va córrer un rumor, van córrer molts rumors, però tu recordaràs el rumor de sorpresa, sorpresa, Ricky Martin, la mermelada i una xiqueta. Com és possible que allò funcionara, entre cometes, la paraula funcionara, és a dir, aquesta bola fora tan activa i en qüestió de 2 dies tot el món en este país ho haguera escoltat? Perquè no teníem xarxes socials, però teníem telèfon, teníem ja entorns de treball, entorns familiars, entorns amics, i probablement en una època en la que no estàvem tan saturats comunicativament com ara, una falsa notícia com esta cridava moltíssim l'atenció. I ens agrada ser protagonistes. I això no ha canviat en els últims 25 o 30 anys. És a dir, ens agrada ser protagonistes. Aleshores, jo havia sentit una història que m'han contat, que no sé què, li canvia 2 coses, igual li afegís un detall que no existia prèviament, i és com aquell joc també que jugàvem en la nostra època del telèfon boig, que començava una història en una punta del fil i acabava sent una altra completament diferent a l'altra punta. I una miqueta jo diria que és això. Jo tinc un conegut que va assegurar per tot i per tot que això ho havia vist. I jo li dia que és que no ha existit, i ell ho jurava. I no era possible, entre altres coses, perquè la gent ja tampoc ho recordem, en la tele les coses passaven una volta. No cabia la possibilitat ni de tornar-ho a veure, ni de... No estava a la carta. Efectivament. No estava. Però sí, tenim tendència a imaginar molta cosa.
Aleshores, el que queda clar també és que els bulos o les boles han existit des de l'inici de la humanitat. Des de l'inici de la humanitat. Clar. I la tècnica el que ha anat és acompanyant aquesta tendència natural, no? I el que passa és que la tecnologia, a mesura que evoluciona, ens dona noves maneres i noves formes d'elaborar, de reelaborar aquesta idea que és tan antiga com la humanitat. La novetat al volta de les xarxes socials és que ara tenim capacitat de mesurar, de tindre la mètrica exacta de fins a on arriba una bola. En la impremta no, en la ràdio no, però en les xarxes ara ho podem mesurar. Però a dia d'avui sí que tenim informació molt precisa de la distribució d'aquestes boles. I a quina velocitat, no? I depenent quins ingredients li afegís jo, va més a pressa o va més... Germán, este llibre, això és de lectura obligada per als periodistes, perquè té una part més de teoria, però la part de la Dana és que ho van a tindre... ho van a recordar, tot el que contes. Recomanem això a tot el món, però als periodistes, les noves generacions de periodistes. Jo us agraïs que ho digueu, perquè la veritat és que quan tant Lorena com Dafne i jo vam plantejar el projecte del llibre, volíem que tinguera una dimensió molt divulgativa, és a dir, que s'entenguera fàcil, més enllà de que, òbviament, som acadèmics. Sou acadèmics i la part acadèmica d'estar ahí ja està, però molt accessible. I en algun moment parlem de coses avorrides. Però en el sentit de... Però jo crec que és nosaltres hem recordat molt, teoria de comunicació... És un llibre que està, ja dic, pensat en que siga accessible i que es pugui llegir sense tindre formació específica en el tema. Sí, enhorabona, jo crec que heu aconseguit l'objectiu. Pues moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat avui en Això com és. Hem après avui molt de comunicació, de boles i de com protegir-nos un poc de tota esta desinformació. I espera't, deixa'm que cite a les coautores, clar, perquè si no, quan te les trobes diran, escolta, que no ens han nomenat. Dafne Calvo i Lorena Cano Orón, correcte? Professores de periodisme de la Universitat de València. Ahí està este llibre. I recordeu tots que ho hagin dit en la tele o que ho hàgiu vist en internet no és sinònim de ser veritat, excepte si ho heu sentit en este podcast. Susa, tornem en poder. Això com és perquè ens encanten les històries que valen la pena. Això com és, un podcast de Susa Pérez i Àngel Hernández.